All around the kitchen, cock-a-doodle-doodle-doo. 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 And stop. Bon dia, Jaume. Bon dia, què tal? Bé. Escolta una cosa. Digue'm. Ja que estem tancats a casa, Sí. això és un horror, Sí. però ja passarà. Sí. I com que som els autors de l'Amos i els monstres, hem de fer coses d'Amos i els monstres. Mira què acabo de rebre. Els monstres en xinès. Molt Ara bé. aprendré xinès. Però aquest és el primer. Però escolta una cosa, saps què hem de fer? Digue'm. Hem de preparar coses pels nens, però perquè, jo què sé, perquè s'ho passin bé, perquè això no duri tant, perquè sigui més divertit. Què et sembla? Sí, per no avorrir-nos, per distreure'ns una estona. Vale, doncs penja, et truco i ho preparem. Molt bé. Ja. Bon, penya, què tal? Escolteu, ja anem a treballar, però a saco. Anem a veure. Vosaltres sabeu que els adults solem fer coses molt estranyes, i ara en aquesta situació, tots tancats a casa, encara en fem més. Els primers dies d'aquesta maleïda pandèmia, ens va agafar molts adults per comprar molts rotllos de paper de vàter. Jo no, jo només em vaig comprar 400 i els he desat al lavabo i ja està. Però clar, a mesura que es van gastant, ens queden els rotllos i amb els rotllos podem fer coses molt guais. Aquí trobareu... Si el gires... Aquí trobareu... Si el gires, guai. El giro així? Sí. Ara sí. Està bé? Ara molt. Doncs perfecte. Doncs aquí trobareu una cosa molt guai. Liliana, explica! Doncs aquí trobarem que amb aquests... Però primer hem de tenir material, que és això, unes tisores, i llavors us podeu descarregar un full que seran... Hi haurà tots els monstres que podeu pintar, aleshores, retallar, i acabeu convertint tots els monstres en personatges... Ensenya'l bé! De paper, de paper. Ai, que mono, senyor Flat! Vale? I amb això, doncs mira, teniu uns bitxos monstruosos a casa vostra. Recordeu, heu d'anar aquí i després, quan estigueu aquí, aneu aquí i baixeu el material. Però encara hi ha més. Si voleu, ens podeu fer les preguntes que us donin la gana. Per exemple, jo què sé, per què el senyor Flash és de color taronja? Quan vam començar a fer la col·lecció? Per què la fem? Com treballem? Jo què sé, que us doni la gana. I podeu fer aquestes preguntes aquí. Ara sortirà un cartell. Pum, pam, pim, pum. I us les contestarem. Vale, tinc una guerra de gats. No passa res. Per què? Perquè farem vídeos cada 2 per 3 i us explicarem com vam començar, com vam inventar els noms dels personatges, si la Liliana i jo ens barallem o no ens barallem, els llocs on hem estat, jo què sé, per què l'Agus es diu Agus i per què Pianola i no una altra cosa. Però recordeu. Us contestarem totes les preguntes. Aquí trobeu el material, aneu a descàrregues i aquí feu les vostres preguntes. D'acord? Doncs, au, adiós!